Em dic Alba i estudio quart d'ESO. Fa unes setmanes que a la classe d'Història hem començat el tema sobre la Segona República i la Guerra Civil. La veritat és que al principi no entenia res del que m'explicava el professor. Potser el problema era que no m'interessava o que pensava que no tenia res a veure amb la meva vida. Tot va canviar quan el professor ens vam anar a fer un treball sobre aquesta etapa de la història, que en realitat no era tan llunyana. Va ser fent aquest treball que vaig tenir una autèntica sorpresa. Vaig descobrir que el meu besavi havia estat soldat de la República, jo que pensava que la Guerra Civil em quedava tan lluny. A partir d'aquell moment, la Guerra Civil i el treball que havia de fer tenien un altre significat. He fet un vídeo per explicar-vos les coses més importants que jo he après de la Guerra Civil. Viva la Segunda República! Aquest era el titular del diari que el meu besavi havia conservat entre les seves coses, que em va ensenyar el meu avi quan li vaig demanar ajuda pel treball de l'institut. Com ja he dit, per a mi la història era avorrida. Dic era perquè des que vaig començar a fer el treball va començar a canviar el meu punt de vista. El 14 d'abril de 1931 es va proclamar la Segona República a Espanya, en un ambient d'eufòria, m'explicava el meu avi. Representava uns ideals de progrés i democràcia que una gran part del país desitjava i no havien tingut mai. Tots hi van dipositar unes grans esperances, em deia. El meu avi era molt petit, però se'n recorda de moltes coses, i també d'altres que el meu besavi li havia explicat, i que a ell li encanta explicar-me. Ara jo us ho explicaré a vosaltres. La Segona República va estar dividida en 3 etapes. Primer, una etapa de reformes, bienni reformista, de 1931 al 1933, en la qual hi van governar els partits d'esquerra. Una segona etapa, del 1933 al 1935, el bienni negre, de domini de la dreta, en què es va intentar desfer l'obra anterior. I una tercera i última etapa, novament de domini de l'esquerra, el 1936, en què el procés de reformes va fer pensar a moltes persones que s'iniciava un procés revolucionari. Des de juliol de 1936 fins a l'abril de 1939, Espanya va sofrir les destrosses materials i socials d'una guerra civil molt cruenta. A partir del 17 de juliol de 1936, els militars van fer un pronunciamiento, un cop militar, que es va convertir en una guerra civil. El meu avi m'ha explicat diverses vegades els records que té de la Guerra Civil i les vivències dels seus pares, i cada vegada s'emociona al recordar-ho. La guerra va començar amb un cop d'estat militar contra el govern democràtic de la República. Va enfrontar els partidaris d'una Espanya tradicional i una Espanya progressista.
Mentre el meu avi m'explicava això, va recordar una poesia d'Antonio Machado que deia: «Españolito, que vienes al mundo te guarde Dios. Una de las dos Españas, adelante el corazón». Españolito que vienes al mundo te guarde Dios. Españolito que vienes al mundo te guarde Dios. Una de las dos Españas, adelante el corazón. Españolito que vienes al mundo te guarde Dios. Espanya va viure dividida en dues zones, la sollevada del general Franco, anomenada nacional o feixista, i la republicana, denominada roja pels militars insurrectes. La guerra va ser més dura i llarga del que calia esperar, perquè hi van participar altres països europeus com Itàlia o Alemanya, que facilitaren armaments i soldats a l'exèrcit rebel, mentre que altres països democràtics o la Societat de Nacions, SDN, l'ONU d'aquells temps, no hi van voler intervenir. Gràcies a això, Franco i els militars sollevats van disposar d'un exèrcit més ben armat. A partir de l'any 1938, la seva superioritat en artilleria i aviació va ser cada vegada més manifesta. La República va trigar a organitzar un exèrcit disciplinat i va tenir sempre problemes d'armament. En general, l'ofensiva la va prendre gairebé sempre el bàndol franquista. Els gairebé 3 anys que va durar la guerra, del juliol de 1936 a l'abril de 1939, es poden agrupar en unes etapes força ben definides. Moviments inicials o guerra de columnes, el combat per Madrid, la campanya del nord, la batalla de Terol i l'ofensiva franquista al front d'Aragó, la batalla de l'Ebre i la campanya de Catalunya i el final de la guerra. La guerra va començar amb una guerra de columnes, és a dir, infanteria poc armada, que es desplaçaven per àmplies zones per arribar a ciutats importants o ocupar punts estratègics. Entre el novembre de 1936 i el març de 1937, l'exèrcit franquista va fer 3 grans combats per ocupar Madrid que li van servir de ben poc. A partir d'aquest moment, el front franquista es va establir al voltant de Madrid. S'havia acabat la guerra ràpida i començava una llarga guerra de desgast. Aleshores, Franco va decidir concentrar les seves forces contra els republicans del Cantàbric. Per primera vegada, l'exèrcit franquista va disposar d'una gran concentració d'artilleria i aviació, armes amb què no comptava l'exèrcit basc, als quals el govern republicà no va poder facilitar ajut a causa de la distància i perquè Franco no deixava passar cap possible reforç. Des del 31 de març, els bombardeigs van ser terribles. L'aviació alemanya, que estava ajudant a Franco, va iniciar el sistema de la guerra total i va arrasar la ciutat de Guernica amb un bombardeig terrible. A classe hem parlat molt del quadre que va pintar Picasso per recordar aquesta tragèdia. En la plaza de mi pueblo dijo el jornalero al amo. En la plaza de mi pueblo dijo el jornalero al amo. Nuestros hijos nacerán con el puño levantado. Nuestros hijos nacerán con el puño levantado. Esta tierra que no es mía, esta tierra que es del amo. Esta tierra que no es mía es... L'any 1938
va començar amb un atac de l'exèrcit republicà que va aconseguir conquerir la ciutat de Terol, però per molt poc temps, ja que a finals del mes de febrer tornava a ser a les mans dels franquistes. En aquell moment ja feia temps que els governants s'havien traslladat a Barcelona. El president de la República, Azaña, veia la guerra perduda i volia pactar la pau, però Negrín, el president del govern, pensava que Franco no voldria, ja que cada vegada es sentia més segur de la victòria final. Aprofitant que durant un temps França havia obert la frontera i havia permès que la República comprés armes als francesos, l'exèrcit republicà de Catalunya va començar una guerra inesperada i ben preparada. A partir d'aquí començava la batalla més dura de tota la guerra. Els republicans, aleshores, esperaven que a Europa esclatés la Segona Guerra Mundial i Anglaterra i França, que estaven del mateix bàndol, els ajudessin. Però amb el Tractat de Munic es signà la no intervenció i França tancà les seves fronteres. A partir del 14 d'agost, la guerra es va tornar més sagnant. Morien moltíssims soldats. Barcelona i altres ciutats van ser durament bombardejades. L'1 d'abril, Franco va signar el darrer comunicat de guerra, una guerra terrible que havia produït més de 300.000 morts, milers i milers d'exiliats, és a dir, persones que marxaven a altres països, i moltíssims empresonats, que entre 1939 i 1945 van malviure en presons i camps de concentració, on una bona part dels quals van ser afusellats. Una de les persones executades va ser Lluís Companys, president de la Generalitat de Catalunya. La guerra va acabar amb la victòria del general Franco, que va establir una dictadura militar. Una dictadura que va durar 36 anys. Ara vivim en democràcia. La guerra no té per què tornar-se a repetir. No té sentit, ni aquesta ni cap. Ara entenc millor el significat de la pau.